Benvinguts a un nou vídeo del nostre curs de Godot, on veurem com crear les col·leccions per a tindre un món físic en un tilemap layer. Començarem per seleccionar el tileset i crear-li un physics layer. Així podem jugar amb la capa i la màscara, tal com està explicat en la part de teoria en la web. Una volta tenim la capa i la màscara que nosaltres desitgem, per a fer que algun tile siga sòlid, l'únic que tenim que fer és, tenint el tileset seleccionat, seleccionar qualsevol dels tiles i en la part esquerra veurem les físiques d'aquest tile. Ahí hem de definir el quadrat que definirà quina és la part que serà sòlida i en tancar el quadrat aquesta part se convertirà en un objecte sòlid dins del nostre món. També podem seleccionar múltiples tiles i donar-los solidesa al mateix temps. Per exemple, així he seleccionat tot l'arbre i li he donat solidesa a tot el quadrat. Després, en les zones en les que hi ha una zona transparent que no volem que siga sòlida, simplement podem anar a aquest tall en concret i reajustar els punts de col·lisió per a que la zona col·lisionable siga més menuda i s'acople millor a la forma de l'objecte. Una volta hem acabat de definir exactament quines són les zones que volem que siguin col·lisionables, simplement podem executar la nostra escena i veure si la nostra protagonista xoca o no xoca contra els objectes que hem definit com a col·lisionables. I això és tot en aquest vídeo, ens veiem en el següent.